suis pas fou. Estàs boja? No, Quita loca! El meu nom és deliri. Deixa! Tu estàs boja? Ruïna, ruïna. Yo estoy cuerda. Estoy cuerda. Ma mare diu que estic boig. Desestimats, desheredats, menyspreats, castrats, desarrelats, inadaptats, marginats, tarats! El dia és avui! Avui! Per a mi, avui és demà. De la mateixa manera que ahir era avui. Què? Què? Dante, què em portes ahí? Res. A veure. No. A veure. No. A veure. Compte. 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 Un compte! Això era una dona molt pobra i molt sacrificada. Un dia es disposava a fer una sopa de molt poca cosa per a la seva família i en passar el drap per la casa sola va aparèixer dins un follet. Demana'm un desig i te concediré, digué el follet. Però aquella dona ja no tenia cap desig. Com que era tan pobra, no contesta i va incorporar el follet a la sopa. Simple. I tu? Jo constituïsc el meu jo a partir de la imatge de l'espí, que no considere com a pròpia. I penja el paraigua en un raig de sol que entra per la finestra. I ara? Jo! Ara jo! Soc deliri i això diu que eren dues notes a peu de pàgina que s'havien enamorat. Com que vivien en pàgines encarades, la 212 i la 213 eren felices a la llibreria, sense cap altre contratemps que la mà fullejadora d'un possible comprador. Però... Però què? Un estudiant s'endugué el llibre i començaren a passar molts instants separades. Un dia l'estudiant en subratlla una i l'altra es va enfadar.
No m'agrada que et pintes, digué. I tingueren una baralla. Portaven ja una setmana sense parlar-se, quan l'estudiant deixava obert el llibre just entre totes dues per anar a comprar tabac. I va ser atrapallat per un cotxe. Lluïsa! El pare del xicot va voler conservar per sempre la seva cambra tal com ell l'havia deixada. La cadira una mica separada de la taula, el cendrer ple de puntes de tabac i el llibre obert entre les pàgines 212 i 213. Lluïsa! Animal! Ix! Tots! Tots! Había una vez 3 cerditos que vivían juntos en armonía y mutuo respeto con el entorno que les rodeaba. Sirviéndose de los materiales propios de la zona que habitaban, se construyeron cada uno una hermosa casa. Un cerdito se la construyó de paja. Otro de madera. Y el último de ladrillos. Yo. Pero su idílica existencia no tardó en verse desbarcada. Un día pasó por allí un enorme lobo malo con ideas expansionistas. Al ver a los cerditos, se sintió sumamente hambriento, tanto desde un punto de vista físico como ideológico. Cuando los cerditos vieron al lobo, se refugiaron en la casa de paja. El lobo corrió hasta ella y golpeó la puerta con los nudillos, gritando: ¡Cerditos, cerditos, dejadme entrar! Pero los cerditos respondieron: tus tácticas de bandidaje no te servirán para amedrentar a unos cerditos empeñados en la defensa de su hogar y su cultura. Pero el lobo se negaba a renunciar a lo que consideraba su destino ineludible. En consecuencia sopló, y sopló, y sopló, hasta derribar la casa de paja. Los cerditos atemorizados corrieron a la casa de madera con el lobo pisándole los talones. Llegada a la casa de madera, el lobo volvió a golpear la puerta y gritó: ¡Cerditos, cerditos, dejadme entrar! Pero los cerditos respondieron: ¡vete al infierno, condenado tirano, carnívoro, imperialista! Al oír aquello, el lobo sopló, y sopló, y sopló, hasta derribar la casa de madera. Los cerditos huyeron entonces a la casa de ladrillos con el lobo pisándole nuevamente los talones. Una vez más, comenzó a porrear la puerta y gritó: cerditos, cerditos, ¡dejadme! Esta vez, y a modo de respuesta, los cerditos entonaron cánticos de solidaridad y escribieron cartas de protesta a las Naciones Unidas. ¡No! ¡No! ¡No nos moverá! ¡No! ¡No nos moverá! ¡Silencio! Para entonces, al lobo comenzaba a irritarle la obcecación de los cerditos en su negativa
frecuencia sopló y sopló y resopló hasta que, de repente, ¿qué? Se aferró el pecho con las manos y se desplomó muerto. Como consecuencia de un infarto producido por el exceso de alimentos ricos en grasa. Los 3 cerditos celebraron el triunfo de la justicia. Reunieron un grupo de cerditos que se habían visto igualmente expulsados de sus propiedades y fundaron un modelo de democracia socialista dotado de educación gratuita, un sistema universal de seguridad social y viviendas asequibles para todos. ¡Casti! ¡Stop! Y ahora, descansa. Això diu que era un alcalde enamorat, que havia perdut a la seva estimada, morta prematurament, en plena joventut. Tot li la recordava. El pinar, la font del Taronxer, la placeta de les Monges, cada racó del poble. Tot el terme li obria la ferida. Llavors, l'alcalde va fer que talaren el pinar. Va urbanitzar la font del Taronxer i autoritzar a fer cases de 7 pisos a la placeta de les Monges. I tot el que li era necessari per tractar d'oblidar una morta tan volguda. És la història més ridículament reaccionària que he sentit en ma vida. Espera. La nòvia havia mort prematurament perquè la va assassinar l'alcalde. Como para evitar verse intimidada por una imaginería tan obviamente freudiana. De camino a casa de la abuela, Caperucita Roja se ve abordada por un lobo y le preguntó qué llevaba en la cesta. Un saludable tentempié para mi abuela, quien sin duda alguna es perfectamente capaz de cuidar de sí misma, como persona adulta y madura que es. Respondió: no te instantes, querida, que es peligroso para una niña pequeña recorrer sola estos bosques. Encuentro esa observación sexista y en extremo insultante, pero haré caso omiso de ella debido a tu tradicional condición de proscrito social y a la angustia, la perspectiva existencial que tal condición te
produce te ha llevado a desarrollar. Y ahora, si me perdonas, debo continuar mi camino. Pero el lobo conocía una ruta más rápida para llegar a casa de la abuela. Tras irrumpir bruscamente en ella, devoró a la anciana. Se puso a camisón y se acurrucó en el lecho. Caperucita Roja entró en la cabaña y dijo: Abuela, te he traído algunas chucherías bajas en calorías y en sodio. En reconocimiento a tu papel de sabia y generosa matriarca. Acércate más, criatura. Abuela, ¿qué ojos tan grandes tienes, abuela? ¿Qué nariz tan grande tienes, abuela? ¿Qué dientes tan grandes tienes? Para comerte mejor y saltando de la cama, aferró a Caperucita Roja con sus garras, dispuesto a devorarla. Caperucita gritó, no como resultado de la aparente tendencia del lobo hacia el travestismo, sino por la deliberada invasión que había realizado de su espacio personal. Sus gritos llegaron a oídos de un leñador que pasaba por allí. Al entrar en la cabaña, advirtió revuelo y trató de intervenir. Pero apenas había alzado su hacha cuando tanto el lobo como Caperucita se detuvieron simultáneamente. ¿Puede saberse con exactitud qué cree usted que está haciendo? El leñador intentó responder, pero las palabras no acudían a sus labios. ¿Cree acaso que puede irrumpir aquí como un troglodita cualquiera y delegar su capacidad de reflexión en el arma que yo la consigo? ¡Sexista! ¡Atenta! ¿Cómo se atreve a dar por hecho que las mujeres y los lobos no son capaces de resolver sus propias diferencias sin la ayuda de un hombre? Al oír el discurso de Caperucita, la abuela saltó de la panza del lobo, le arrebató el hacha al leñador y le cortó la cabeza. Concluida la odisea, Caperucita, la abuela y el lobo creyeron experimentar cierta afinidad en sus objetivos. Decidieron instaurar una forma alternativa de comunidad basada en la cooperación y el respeto mutuos y juntos vivieron felices en los bosques para siempre jamás. ¡Con tal cono! ¡Tortura! Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Conta! ¡Conte! Sí. I tot per culpa d'aquella sabata que va perdre quan va haver d'anar-se corrent del ball perquè a les 12 acabava l'encantament. El vestit tornava a la condició de drap bé. La carrossa deixava de ser carrossa i tornava a ser carabassa i els cavalls ratolins, etcètera. Ara, que sempre l'ha meravellat que només a ella li vinguera la sabata a la perfecció. Perquè el seu peu, un 36, no té res d'especial. Encara recorda la cara d'espam de les dues germanastres quan vegeren que era ella qui es casava amb el príncep. Ell sempre ha sigut un marit atent i fogós i ella sempre ha viscut una vida de somni. Fins el dia que ha descobert a la camisa real una taca de pintallavis. Li ha caigut el món damunt. Kate, un amant és ben clar. Una taca a la camisa sempre és una prova clara d'adulteri. Qui deu de ser l'amant del seu marit? Decidís callar. I calla també el dia que el príncep no arriba a la cambra real fins a les 8 del matí. Plora en silenci. Plora en silenci cada nit a l'habitació real, perquè ara ja el príncep no se'n va cap nit al llit amb ella. La soledat li trenca el cor. Més hauria estimat no haver anat mai al ball, o que alguna de les dues germanastres havien casat un 36, en compte d'un 40 o un 41. Números massa grans per una xica. Decidís acomodar-se a la tradició i no dir al príncep el que ha descobert. Actuarà de manera civilina. La nit següent, quan després d'haver sopat el príncep li diu adeu educadament, el seguís. El seguís per passadissos que desconeix, cap a estances que ni tan siquiera imaginava que pogueren existir. Finalment, ell es tanca en una habitació
i ella es queda al passadís. De seguida sent veus que li arriben des de dins. Cucaratxa, la cucaratxa... La veu del seu marit i el riure gallinaci d'una dona. Calla, home. Però sent també la veu d'una altra dona. Estan dues! A poc a poc, procurant no fer soroll, obri la porta de l'habitació. Es tomba a terra perquè no la vegen des del llit. Hauria volgut identificar les dones. Les dones, estirada a terra, no pot veure molt més. Només veu, als peus del llit, tirades de qualsevol manera, les sabates del seu marit i un parell de sabates de dona. Unes negres i del 40 i altres roges i del 41. I ara, suïcidi i descans. Síndrome i pense. Per tant, soc, digué l'home famós. Els arbres del meu jardí són, però no crec que pense. El meu sogre, per exemple, ell si no pensa. O la meva sogra, que pensa i no és. I si ho posem a l'inrevés, tampoc no és cert. No existís perquè pense, ni pense perquè existís. El fet d'existir és cert. El de pensar és cert. El d'existir és un mite. La cucaratxa, la cucaratxa. Jo no existisc, sobrevisc. Els que es posen a pensar no viuen. La injustícia és massa evident. Seria suficient el fet de pensar per a suïcidar-se. Borinot! Visc! Per tant, no pense. Si pensara, no viuria. Sóc innocent. Totalment innocent. Ja que no pense, ni vull pensar. I si no pense, no sóc. I si no sóc, com puc ser responsable d'aquella mort? La cucaratxa, ja no pot... Vostès no han tingut mai ganes d'assassinar un venedor de loteria quan es posen pesats, o prevaliosos, suplicants. Jo ho vaig fer en nom de tots. Estaban casados hacía 46 años. Los hijos se les casaron y se fueron. Compraron perros, tuvieron 7, pero ninguno de ellos les llegó tanto al corazón como Blanquito, un faldero blanco y sucio, que niñez en extrema. Dormía a los pies de la cama y tan pronto como asomaba la primera claridad, subía a despertarlos a lengüetazos. Un día le entraron celos a la vieja. Pensó que Blanquito prefería antes a su marido que a ella. Cayó, padeció y trató de engañar al perro con triquiñuelas y golosinas. Pero Blanquito siguió lamiendo a su marido en primer lugar.
La vieja envenenó lentamente a su marido. Se dijo que el perro murió el mismo día que el viejo, pero eso fue solo una licencia poética. Le sobrevivió 3 años para mayor felicidad de la vieja. Guau, guau, guau. Esa hormiga odiaba a aquella leona. Tardó 10.000 años, pero se la comió toda, poco a poco, sin que ella se diera cuenta. Pues mire. Res? Tu portes ahí? Res? Ara, Tot el món sap que només fa falta tindre la força voluntat necessària per aconseguir-ho. No hi ha més històries ni cap enigma a desxifrar. Cal agenollar-se, inclinar el tors fins que la cara quede a un pam de la pedra i vocalitzar en claredat. Pa... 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 Mirar la pedra fixament, clavant els ulls en cada irregularitat, tratant de conèixer-la del tot, d'establir amb ella una comunicació absoluta, fins que la pedra es convertisca en la prolongació d'un mateix. Tornar a obrir els llavis amb parsimònia i dir... Pa... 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 Hem triat pa, perquè sempre s'ha sentit dir que és la primera cosa que diuen els nens. La síl·laba més fàcil per començar a parlar. Si la pedra continua en silenci, és convenient, llavors, somriure-li. Hem pres la determinació d'ensenyar a parlar a la pedra, sabent que no serà una feina fàcil. Se sap que durant segles els homes han menyspreat les possibilitats verbals del regne mineral. I això fa que ara ens trobem així cara a cara amb una pedra intentant fer-la parlar. Va, digues pa. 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 Si la pedra continua en silenci, tornarem a somriure. Ens acariciarem la barbeta, ens posarem drets, traurem un paquet de tabac de la butxaca i del paquet traurem un cigarret. L'encendrem, fumarem, observant la pedra. Establir contacte, com comunicar-se. Pa! L'aparent indiferència del mineral, m'entendrís. Parlem-li amb veu seductora. Pedra.
Hola, Pedra. Pedra. P-E-D-R-A. Pedra. Acariciem-la sense parar. Alternant la rapidesa amb la lentitud. Ara en suavitat. Ara frenèticament. Va, digues pa, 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 pa. La Pedra no diu res. Li donarem un beset. Va, sé que pots. Sé que pots dir-ho, sé que pots parlar. Sé que pots dir pa. Sé també que per tu és difícil perquè potser ningú t'ha dit res mai ni t'ha demanat que li parles. Ets conscient. Per això no et demanes res que no puguis fer amb un poc d'esforç. Vinga, ara jo ho repetiré una altra vegada i tu de seguida ho repetiràs en mi. Entesos? Vinga. Digues pa. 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 No, silenci, el silenci més absolut. Vinga, va, digues pa, pa, pa. Molt bé. Si no vols, no parles. Penses que no et doni compte del teu menyspreu? Només et dic una cosa. De mi no se'n riu ningú. Pa. Mentre s'efectuaven obres als baixos d'una casa, ha sigut trobat un esquelet humà. Un grup d'estudiants l'ha netejat, l'ha observat i l'ha pres les mides. Sembla que es tracta d'una dona. I segons les primeres deduccions, se li aprecia una antiguitat de centenars d'anys. Ara no? Ara va, intervé un metge. La meva maleta! Càstig! Stop! cuando quiero más, cuando quiero menos. Yo soy como la luna, subo o bajo de peso, aumento en el creciente, en el menguante amengo. Soy luna llena ahora. ¡Qué bien!
también me redondeo. Miradme. Hay gusto para todos. Para todos los sueños. ¿Verdad que sí, señor? Bien sabe que no miento. Usted que lo conoce, cuente, ¿cómo es mi cuerpo? Sus senos, 2 sandías. Los brazos, 2 terneros. El vientre, un gran zapallo. Un tiburón el sexo. Los muslos, 2 serones de peras. Y el trasero, un ancho mapamundi con sus 2 hemisferios. Lo demás... No hace falta. Soy así. Muy bien. Exacto. Ahora, miradme. ¿Cómo menguo? A ver tú, jovencito, que conoces mi cuerpo. El vientre, una castaña. Los brazos, 2 espárragos. El sexo, un higo blando. Los muslos, 2 bambúes. Y el trasero, un durazno. Lo demás... No hace falta. Muy bien. Justo el diseño. Exacto. Soy así. Subo de peso. Bajo. Unas veces me inflo. Me desintegro. Estallo. Me desinflo otras veces. Me evaporo. Escapo. Mas siempre soy el mismo esqueleto cansado. Más lleno si hace falta. Menos si es necesario. Aquí está. Yo os lo entrego. Tomadlo en vuestros brazos. No m'agrada el futbol. Perquè a la biblioteca hi ha 6 camps de futbol, 14 camps de futbol per cada sala de concerts i 18 camps de futbol per cada hospital. Hi ha 3 professionals esportius per cada químic, 2 per cada economista i 5 per cada capellà. El que guanya un futbolista destacat ja ho sabem tots. I per si fora poc, cada país participa i de vegades amb un entusiasme que fa morir-se de riure. I encara diuen que estic boja. Espera. Épica.
Esta corriente de aire, ¿cómo matarla? Están cerradas las ventanas. Arrancada la puerta. Y sin embargo, el aire corre, se arrastra y expira. Me envuelve, se mete por los adentros y me llena. ¿Desde dónde y a dónde? Matarla, como si fuera la mecha de una vela y dejarla retorcida, negra en el suelo, como una serpiente muerta, machacada la cabeza con su sangre fría, en un charco menudo, pero inmundo y viscoso. Un soplo que matara su soplar frío, que me atraviesa la espalda, ahí toda afuera, el mundo que me oye. Ese frío fabricado contra mí, ese aire, asesinarlo, soplar y que se quede sin soplo. ¿Qué le suena matar una vela? Pero esa corriente de aire, ¿cómo matarla? Ella que me está matando a mí. Aberració, enajenació, extravagància, demència, mort! Se'n van! Se'n van! La besta! Mireu! Matar perquè havia begut la quantitat justa per a fer-ho. Soc perruquer. Fins i tot m'atrevisc a dir que soc un bon perruquer. El vaig afaitar, el vaig ensabonar amb destressa, vaig esmolar la meva navalla i la vaig suavitzar amb la meva mà. Soc un bon barber. No li he arrencat mai la pell a ningú. Aquell home no tenia la barba molt tancada, però tenia grans. A mi els grans em molesten, em posen nerviós, em revolten la sang. Bé, me vaig endur el primer sense fer-li massa mal. El segon sagnà per la base. No sé què em va passar.
però crec que em vaig encarnissar en la ferida. I de repent, i sense poder-ho remeiar, d'un tall li vaig trinxar el cap. Yo le maté porque estaba segura de que nadie me veía. Íbamos con nosotros. Y aquel hombre era un cochino. Olía mal. Todo olía mal. Pero sobre todo los pies. No había manera de aguantarlo. Y el cuello de la camisa, negro. Y el cocote, mugriento. Y me miraba, asqueroso. Me quise cambiar de sitio y aquel cerdo me siguió. Y olía a demonios. Y me pareció ver bichos correr por su boca. Quizá le empujé demasiado fuerte. Pero tampoco me van a hacer a mí la culpa de que las ruedas del camión le pasaran por encima. ¡Ya veré! ¡Ya veré! ¡Ya veré! ¡Ya veré! ¡Es mentira! ¡Tira pa! ¡No venden! No. Es tan. Lo maté porque me dolía el estómago. ¿Loca? Era maestra. Hace años era maestra. Han pasado muchos niños por los pupitres de mi escuela. Creo que era una buena maestra. Bueno, lo creía. Hasta que apareció ese tal Pepito Contreras. No me hacía ningún caso, ni aprendía absolutamente nada, porque no quería. Ninguno de los castigos le surtía efecto, ni los morales, ni los corporales. Le pegué, no hubo modo. Los demás niños empezaron a burlarse de mí. Perdí toda autoridad, el sueño, el apetito, hasta que un día ya no lo pude aguantar. Para que sirviera de precedente, lo colgué del árbol del patio. Mató a su hermanito la noche de Reyes para que todos los juguetes fueran para ella. Primer mort en digué. I jo l'únic que volia era donar-li gust. Parlava. I vinga a parlar. No feia només que parlar. Estiguera, venia i començava a parlar. Parlava de tot i de qualsevol cosa, li era igual. Que si això, que si allò, que si el de més enllà. Li vaig clavar una tovallola en la boca, perquè callara d'una vegada. No va morir d'això, no. Es va morir de no poder parlar. Li van rebentar per dir les paraules. Vostès no viatgen en autobús a l'hora de l'eixida de la feina. No saben què és que a una li claven mà? Que tots i qualsevol procuren aprofitar-se de les estretors per tal de refregar les teues cuixes i el cul sense els desinteressats. Miren cap a un altre costat, com si foren adomites innocents. Indecents! I una mira de fugir d'eixa pressió i es ven d'acabar a un altre lloc. Però si jo un altre porc, amb les mans a les butxaques refregant-se en una, que repugnant!
aquí, paio. És passar de la ratlla. 2 dies seguits ens trobarem l'un al costat de l'altre. Jo no volia que em tornessin perquè les detesten. Perquè encara són capaços de riure's d'una. Per si de cas me'l tornava a trobar, em vaig emportar un ganivet. Només volia punxar-lo. Però entrar com si fora mantega. Puritita mantega de cerdo. No era ell, però segur se ho mereixia igualment. De mi no es riu ningú. Al fin se hice. Ya no. ¿Vosotros no habéis matado nunca a nadie por aburrimiento? ¿Por no saber qué hacer? ¡Pues es divertido! ¿Y tú qué? Lo maté porque en vez de comer rumiaba. Era la 7ª vez que me mandaba copiar aquella carta. Yo soy una mecanógrafa de primera, ¿eh? Y una vez por un punto y seguido que él dijo que era parte. Otra vez porque cambió un quizás por un tal vez. Otra porque se me ocurrió añadir un párrafo. Otra no sé por qué. El caso es que la tuve que escribir 7 veces. Y cuando se la llevé, miró con esos ojos hipócritas de jefe de administración y empezó otra vez. Mire usted, señorita. Mire usted, señorita. No lo dejé acabar. Hay que tener más respeto con los trabajadores. ¿Tú? Jo? Se li oblida. Així, sense més ni més. Se li oblida. Era una qüestió important. Potser no de vida o mort, però sí que ho va ser per a ell. Ho sent, se m'oblida. Ara ja no se li oblidarà. No puedo tocar el terciopelo. ¿Qué pasa? Igual es que el terciopelo. Ahora mismo se me eriza la piel al nombrarlo. No sé por qué salió aquello en la conversación. No sé de dónde sacó un trozo de aquel maldito terciopelo y comenzó a restregármelo por el cogote, por los mofletes, por toda la cara. Fue lo último que hizo. No hay nada como comer el ojo del enemigo, hirviendo entre las muelas como grano de uva, con gustito de mal. I tu? El vaig matar perquè tenia una pistola i dona tant de gust tindre-la en la mà. Pujar al damunt d'un muntó de cadàvers i veure el camp a través d'una fortalesa. Esperar vigilant, mirar amb atenció per si de cas l'enemic es descobrís. Disparar a mansalva sense errar i tornar a sentir l'impacte quan penetra pel muscle dret. Impacte que t'arma, cavaller! Acabar per sempre amb tots aquells que et molesten per no haver-te trobar-te's demà destorbant el pas. O és que els meus enemics no són sinó també enemics de Déu? Matar, matar! Sense compassió, per seguir endavant, per aplanar el camí, per no cansar-se. Un cadàver, encara que estiga mort, és un bon esglaó que el fa sentir més alt. Eleva! Matar, acabar amb tot allò que el molesta, perquè esdevinga una altra cosa, perquè passe més ràpid el temps. M'agradava aquell bar. Anava molt per allí, però vaig deixar d'anar. Crec
Sé que aquell lloc tingui molt a veure amb el que em passà. Tots eren un poc majors que jo, però sempre m'escoltaven. Vaig pensar que entenien el que jo deia. Acostumava a parlar de milers de coses i ells sempre m'escoltaven amb atenció. El mal és que jo patia una mena d'al·lucinacions. No, no eren al·lucinacions. Em semblava que podia veure coses. Tot era tan clar, tan tranquil. Estava silenciós i quiet. Tot allò, la visió. No pot ser, m'equivocava. Al final, fàcil. Em feren preguntes. M'ingressaren allà dins i em feren tota classe de preguntes. I jo els vaig contar tot el que volien saber. Les coses que pensava. De sobte, un dia, el metge crec que era, el més principal de tots, un home molt distingit, va cridar al seu despatx. Em va dir que jo tenia no sé què, que havia acabat el meu examen. Això va dir. Això va dir. Em mostrà una pila de papers que deien que jo tenia no sé quina cosa. I hem Decidit, digué, que per seu bé només es pot fer una cosa. No recorde bé com ho va dir, que havia de fer alguna cosa al cervell. Va He dir dit que si ho feia, hauria de quedar-me allí dins per sempre. No. En canvi, si ho feia, podria ser-ne i viure con tot el món. Què volen fer-me al cap? Vaig preguntar. Però l'únic que va fer és tornar a repetir el que ja li havia dit. Bo, jo no era imbècil. Sabia que no podien fer-me res sense comptar amb un permís. Era necessària l'autorització de ma mare. Però ella va firmar el formulari i ens va concedir el permís. Bé, aquella nit vaig intentar escapar. Vaig estar 5 hores serrant un dels barrons de la finestra d'aquell pavelló i quan ja faltava molt poc per acabar, algú va tindre un atac just al meu costat. El fet és que em pillaren. Una setmana després, més o menys, vingueren a veure'm per fer-me allò del cervell. És que també amb el pavelló havien de passar tots pel mateix. I ho feien cada vegada un cada nit. Jo vaig ser dels últims. I a més, vaig poder veure clarament què fèiem amb els demés. Acostumaven a vindre amb aquelles... No sé com es diuen. Una espècie d'agulles amb cables que es connecten a una màquina electrònica. Subjectaven bé al pacient. I aquell metge clavava les agulles sobre el cap, una a cada costat. Alhora que un altre home s'injectava a la màquina i feia alguna cosa. No recorde bé si accionava una clau o li donava un botó. Però per fi donava la corrent! Sí, això era! I aquell metge oprimia les agulles sobre el cap, una a cada costat! I no tocaven fins que havia passat una bona estona. Alguns ho resistien. La majoria no. No. Se quedaven immòbils. Bé, vingueren a per mi. La nit que vingueren a per mi, jo em vaig arreglar contra la paret. Digueren que em tombara, perquè si m'ho feien dret podien trencar-me la columna vertebral. Jo em vaig quedar dret i un d'ells vingué cap a mi. Jo vaig tirar l'un més a terra i l'altre em vaig enganxar per la gorra. I de sobte, aquell metge ja tenia les agulles clavades al meu cap. Però jo sabia que no podia fer-me res si no em tombava i per això... Però ell, de tota manera, ho va fer. No em vaig Vaig morir. Així, vaig
Me vaig anar d'aquell lloc. Però no caminava bé. Els meus idees començaven a circular molt lentament. No podia pensar. No podia coordinar. coordinar els pensaments. Mai aconseguia tindre les idees clares. Per a mi, avui és demà. De la mateixa manera que ahir era avui. No sentia. No sentia del que deien. No podia mirar. Ni a tort, ni a dret. Havia de mirar Únicament cap avall. Que si girava el cap, No podia mantenir-me dreta. I tenia mans de caminar. per a mi, avui és demà. I estava assegut tot el temps. Va ser llavors quan m'internaren als llibres. Moltes voltes he pensat tornar i buscar l'home que em va fer allò. Per a mi, avui és demà. De la mateixa manera que ell era avui. Ja és molt tard. Em suïciden un 65%. La vida m'és molt barata. No és per a mi, sinó un 30%. La meua vida té un 30% de vida. Un 5% el consagra un estat d'estupor semilúcid, acompanyat de crepitacions anèmiques. I el 5% es diu nada. O siga, que la vida és barata. La mort és un poc més cara. Però la vida és encantadora i també la mort és encantadora. Fa alguns dies estava jo en una reunió d'imbècils. Hi havia molta gent. Tots eren encantadors. Déu no està a l'altura. I tan sols el trobem a la guia telefònica. Però de tota manera, és encantador. Voldria fer alguna altra cosa, però preferís ser un idiota. Tots vostès són encantadors, molt aguts, enginyosos i deliciosos. Siguin sincers per un moment. Això que els acabé de dir no és encantador? Meravellós, simpàtic o idiota? La simplicitat és simple, la simplicitat és utòpica. És prou simpàtic. Agafa